Hola a tots, espero que dins del confinament ho podeu passar el millor possible i vaig a fer una recomanació per al Dia del Llibre. És aquest llibre, Soldados de Salamina, de Javier Cercas, i tracta sobre el salvament d'un ideològic i fundador de la Falange Espanyola, Rafael Sánchez Mazas, que se salva d'un fusillament col·lectiu a finals de la Guerra Civil i aconsegueix arribar al seu bàndol, no, al bàndol nacional, a través d'uns desertors del bàndol republicà que l'ajuden a refugiar-se en el bosc, a alimentar-lo i a que torni al seu bàndol. Ell està sempre profundament agraït a aquesta gent que el va ajudar, que era gent molt jove, i que ell sempre parlava dient que eren sus amigos del bosque. Gràcies a tots i espero que gaudiu del llibre. Adéu.